Doncs el 29 d'octubre, el dia de la Dana, el piano es va ofegar, va estar 2 metres baix l'aigua, es va tombar dintre de tot el fang i al dia següent se'l van trobar com està ara mateix. Vam aconseguir treure tot el fang de la casa, del poble i el piano es va quedar tal com estava. I vaig pensar que junt a Edu podíem treballar i fer algun tipus de projecte sonor i veure què es podia fer. El que hem estat fent ha sigut recuperar tota una sèrie de sons del propi piano que es podien utilitzar per a fer música i el que hem acabat construint és una peça musical que és la durada íntegra del concert i que el que fa és reflexionar des de la música i des de l'art sobre el que ens ha passat, qüestions climàtiques, qüestions polítiques i totes les derivades de la Dana des d'una perspectiva artística.